Bona tarda, Inframont. Mireu, els gatets. Cuques? Cuca, anem al meu nen. Hola. Bueno, va. Bona tarda. He estat a comissaria, he estat detingut. El poc que he llegit d'una notícia que quan sortia jo de comissaria, quan et tornen ja ho diré demà, coi, quan et tornen el mòbil, doncs m'he quedat flipant perquè tenia molts de whatsapps amb la meva foto de no sé quins diaris sortia, amb la noia i el no sé què, i bueno, sortia la meva foto dient pues, que han detingut l'home que cridava a matar Mossos. Bueno, el vídeo l'heu vist tots, jo també l'he vist, però aquest vídeo que faig ara primer és per tranquil·litzar-vos, perquè us estic de debò molt, molt, molt i molt agraït per la resposta que a nivell de xarxes doncs estic rebent. Vull dir que hi ha gent que l'he fet patir. Ja voleu que us digui, no és la meva intenció fer patir ningú, ja ho sabeu que no. Però bueno, mira, les coses han anat com han anat i bueno, també vull que em veieu, que estic bé, que estic a casa i que han canviat les coses un soroll, que han canviat les coses. Una de les coses que ha canviat és que ara no tinc corrent. Vale? I aquesta nit la passaré sense corrent, diguéssim, i llavors ja si de cas demà ja me n'ocuparé, diguéssim, perquè avui ha sigut molt intens, des de les 7 del matí fins ara ha sigut molt intens. Però vaja, motiu d'aquest vídeo, primer que em veieu que estic bé, que no d'allò, i llavors també estic sentint uns sorolls aquí fora que no m'agraden gens, però bueno, continuem. Lluïsa Icar, Mari Carmen, no estàs molt guapo, gràcies. Mari Carmen, Carlos Calçada, bona tarda. Joan Benparit, com estàs? Tela. Jo sóc Espartac, Satana i Cani, ens en diuen Cristian, i en David Puigbó. Bueno, doncs això, que el motiu d'aquest vídeo és, tant pel que el veieu ara com pel que el veigui d'aquí una estona, és que, esclar, al no tenir corrent no tinc aigua, perquè m'havia instal·lat una bomba aquí i tal, i esclar, per dutxar-me a dalt, en fi, que recordaré els meus, diguéssim, al principi d'estar aquí a la Quinta Forca, però bueno, al principi d'estar aquí a la Quinta Forca hi havia corrent. Però bueno, per què ho dic això? Ho dic perquè algú de vosaltres heu llegit a la premsa que m'han trobat 100 plantes de marihuana. Doncs que sapigueu que és veritat. Alguns de vosaltres suposo que ja us ho imaginàveu, perquè sempre us deia que tenia feina però que no us ho podia explicar. Doncs això. Hi ha moltes coses que m'agradaria tant poder-les explicar i que no us les puc explicar ara. Perquè, esclar, ara representa que estic pendent de que em prenguin declaració, tal i qual. Una cosa que sí que us puc dir, que tal com dic una cosa, dic una altra. Jo els de la Brimo no els puc veure, saps? Tot i que avui m'han assegurat, els d'allà, m'han assegurat els de la comissaria que hi ha gent bona i dolenta a tot arreu, que dins de la Brimo doncs també hi ha gent que inclús segueix els teus vídeos, que, hòstia, Joan, que els hi va saber supergreu allò perquè els vas atacar amb ells directament i diguéssim que d'alguna mena de manera ells doncs ja combregaven amb moltes de les coses que deia jo i aquí els vaig acabar, diguéssim que els hi vaig fer el lleig de la seva vida, no? Per què ho dic això una mica? Una mica ho dic perquè quan li he demanat, clar, per la marihuana, què voleu que us digui? La marihuana te la troben i merda. No n'hi ha més. I això de la marihuana, doncs esclar, van tallar la corrent. Van tallar la corrent perquè, esclar, tenia una trampeta feta i llavors el que fan és que et deixen sense corrent del tot perquè hagis de renovar contractes i ho hagis de fer tot de nou.
Per això et dic que ja començarem demà, perquè ara no tinc ganes de preocupar-me massa. Però bueno, són conseqüències. No sé si ho he dit, ho tornaré a dir. No ho he dit, em sembla encara. No ho he dit. Sí, estàvem a Malló. Mira, eren les 7 del matí i han picat a la porta i m'han dit pel meu nom. M'han dit, Joan, som els Mossos. Jo primer no m'ho creia, però dic, algun veí que... Dic, sí, home, dic, jo la Guàrdia Civil, no? I llavors he vist que traien el cap i ja me n'he donat compte de que anava en sèrio. I a partir d'aquí ja no puc explicar masses coses més. Només que pels que patiu o que heu patit de si em tractaven bé o malament a la comissaria aquí d'Igualada i els que m'han detingut en primera instància, perquè llavors els segons han sigut els del vídeo, però jo ja estava a la comissaria. Els que m'han detingut en primera instància, doncs no tinc res a dir. Al contrari, que m'han tractat molt bé. En cap moment m'he sentit ni apretat, ni allò, saps, ni abutxerat, ni res, però esclar, aquests l'únic que els interessava era la marihuana. Però vaja, que de totes maneres, mira, són... A veure, que jo amb aquestes persones havia parlat, no de coses de policies ni policies ni d'això, ni de coses de política, però sí que havíem parlat, allò d'algun vídeo meu, ens havíem cruzat alguna vegada fent el cafè, vull dir, llavors han vingut, pues, no sé, jo... Clar, el que només em coneix pels vídeos, i només pel vídeo aquest que m'ha portat problemes o que me'ls està portant, es pot fer una idea bastant equivocada, com sóc jo. Però el que em coneix de fa molt temps, el que li sorprèn precisament és que pugui ser capaç hòstia, saps, de deixar-me anar pel moment, vale? Per què ho dic això? Ho dic perquè... No, és que no ho puc explicar. Ho sento. No, Joan, això no es pot dir. No es pot dir, estic pendent d'un judici i algun dia us ho podré explicar i serà una anècdota més per explicar d'aquí uns dies, vale? Però, mira, me n'he donat compte de moltes coses, també, saps? És que, clar, jo aprenc dels meus errors, desenganya't. Jo no... Me n'he donat compte de que hi ha gent que... Cony, que m'estima, què vols que et digui? No que t'estima allò de cop perquè et vulgui ser el teu amic, o... No, que té... Aprecia, exacte, no que t'estima, sinó que t'aprecia. Saps? I ja us ho vaig dir dies enrere, que semblen premonicions, eh? Això, el ser satànic és el que té, que t'avisen abans de... Tens com unes... Jo ahir vaig tenir un dia molt raro, i es veu que ahir el meu nom va circular per tota la comissaria amunt i avall, i no tan sols aquesta, sinó que ja, esclar, ja es preparava també allò del vídeo per venir-me a buscar, esclar, imagineu-vos, ahir el meu nom anava per tot arreu, de les comissaries, vull dir, i, esclar, doncs, a mi em xiulaven les orelles. No, a veure, insisteixo en això, perquè, esclar, a veure, tal com dic una cosa, dic una altra, vale? Amb això dels Mossos. Que m'he passat? Escoltant tot el vídeo, jo diria que no. Jo diria que no. Perquè si jo ara digués que sí, per què ho vas fer, doncs, Joan? No, jo et diria que no, però s'ha d'escoltar tot el vídeo, és aquell moment, és com quan estàs tocant, que hi ha aquell moment i llavors... Però bueno, clar, si tu ets mosso i tal i qual, i cony, t'està dient això aquell tio, pues entenc la reacció, ja està. Per aquest cantó, res a dir. Sí, encara no ho diré, que esclar, jo he demanat que si tenia alguna denúncia, diguéssim, d'un particular o d'algun mitjà de comunicació en fi, de qui era la denúncia. I llavors, pues, per això dic que la denúncia no és de ningú. Han actuat d'ofici. Llavors, clar, en aquell moment he pensat, no li he dit, perquè és que aquest senyor em feia por, que voleu que us digui, mira, tots els altres els hi tenia el màxim respecte del món perquè jo veia que me'l tenien a mi i cap problema de res, ni cap problema de res, de força, ni d'empentes, ni de res, no, res, en el meu cas ja et dic, no hi ha hagut res de tot això, res, tot molt correcte. I això que quan li he demanat que qui m'havia denunciat, diguéssim, si hi havia una denúncia directa o d'algun particular o alguna cosa, doncs m'ha dit que no, que era d'ofici. També ho puc entendre, però penso jo, no sé si ho tindria de dir o em anirà en contra, però penso jo que
que fer perdre el temps a su senyoria per... Ja es veurà. Vull dir, deuen tenir els seus motius. El motiu d'aquest vídeo no és fotre'm amb ningú, sinó simplement tranquil·litzar-vos els que em seguiu i quan heu vist la notícia. Ja et dic, la notícia és més grandiloquent del que realment, vull dir, no ho sé, no ha sigut una detenció de pel·lícula, vull dir, no, no valia la pena firmar-la perquè no hi ha hagut ni tiros ni ha sigut tot molt on tu tens, ho han anat a buscar, tens alguna cosa més, doncs mira allà i ja no tinc res més, no cal que regireu res, perquè esclar, oita, si han de regirar tot això, saps? No acabaríem mai tampoc. Vol dir que... I llavors això, que mira, pensa que per una detenció d'aquest tipus haguessin pogut tenir 72 hores tranquil·lament, I llavors, totes aquestes coses, tal com dic una cosa, dic l'altra. Que, clar, jo no desconec, jo desconec la llei, vull dir, m'ha vingut l'advocat i tal, però quan veus que, cony, que el mateix que t'ha arrestat, diguéssim, que t'ha detingut i tal, et diu, mira, et fa una sèrie de preguntes i una sèrie de coses i tu dius que sí o que no, depenent del que dallonsis, doncs, hòstia, i si no hi ha allò, com en diuen, és que ara no em surt, allò possible fuga o no sé com ho diuen, vale, allò que, bueno, que estan convençuts de que pots estar a casa i el dia que et truquin i aniràs, i els hi dic cap problema, vull dir, no, què vols que fotis? És que és tonteria ficar-se amb la policia, i més amb coses d'aquest tipus, que ja m'ho heu sentit a dir 1000 vegades, vull dir, no, perquè ho haig de tornar a repetir, el que només veu el vídeo que li interessa, molt bé, però el que fot temps que em segueix i sap el global del que penso, llavors és clar que es fot un fart de riure perquè hi hagi gent que es foti les mans al cap per aquell vídeo. No sé, entre d'altres raons sempre se m'ocorreix el mateix, com acabo els vídeos, demanant-vos què? Que aneu a cremar coses, que no? Què us dic? Que sigueu bones persones, vull dir... Hòstia, si jo fos un incendiari o jo el que volgués és que us aixequéssiu amb armes i tal, segurament no us ho diria, això. I totes les meves explicacions de com funciona el món, de per què és millor, doncs, pecar sempre d'innocència, que és el que m'ha passat ara. Clar, si jo fos un activista de debò, tindria un recolzament, tindria uns abogats, jo de tot el que em parlaven avui, quan... Clar, els policies, una altra cosa que m'ha cridat l'atenció, que suposo que sí que la puc dir, sense que em comprometi a masses coses, és que esclar, parlen d'una manera fora de la comissaria que dintre. Bueno, això passa amb tots els oficis, suposo. Clar, a dintre doncs, tenen uns argots i parlen d'unes maneres entre ells, saps? Allò, clar, doncs, suposo que el que entra també en un altre puesto de treball també deu pensar què cony diuen ara aquests. Doncs això, mira, m'ha cridat l'atenció, no? Ja et dic, el tracte correcte, si no també us ho diria, no, correcte, i m'han tingut, vull dir, igual com els hi dic el nom del porc, vull dir, aquesta vegada amb mi, i no puc dir una altra cosa perquè és el que ha passat, han tingut un tracte, doncs, hòstia, què vols que et digui? Molt bé. Ja et dic, no m'he sentit maltractat en cap moment. Vull dir, home, a veure, estàs detingut, collons, a veure, no fotem tampoc, tampoc m'han portat un cubat allà, ni m'han portat allò de ser algo más el senyor, no, però un tracte molt correcte, molt... és que no sé com dir-ho. Clar, jo no sé com és una detenció amb violència. No ho sé, perquè és que és el que em deia el de la marihuana, diu, tio, t'hem vingut a detenir per pagès, no t'hem vingut a detenir per terrorista, saps? Els que venien al darrere sí que venien per terrorisme, diguéssim, però no sé, que ho veieu una mica també penso, això em dóna a pensar que la policia de proximitat realment funciona, perquè coneix a tothom, ens coneix a tots, sap de quin peu calcem cada un. M'explico? I mira, sabeu què? Goita, ja per anar acabant una mica. A vegades ser innocent, no saps quan, et reporta alguna cosa bona. Saps? Mira, de la manera que sóc, jo estic molt tranquil. Passat que pugui tenir alguna derrapada més que una altra, quan vaig en cotxe també hi ha moments que patino, però a mi m'agrada córrer i continuaré corrent. I seguiré sent sempre que pugui.
i si no se'm gira el cap, doncs continuaré més o menys fent el que faig. I intentaré no molestar massa gratuïtament a massa ningú, però ja et dic, s'ha de mirar tot amb el punt de vista i tota aquesta història, saps? I ara m'estan trucant, porto un dia. Doncs això, de debò, agrair-vos molt, molt, molt l'interès, que estigueu tranquils, que dins de la policia hi ha de tot. No ho dic ara avui per l'experiència pròpia d'avui. Amb aquests senyors no els coneixia treballant, però sí que els coneixia perquè ens havíem cruzat al bar allò sopant, o l'un fa el cafè i d'allò hi havíem xerrat, i vull dir sempre molt bé. Els que no coneixia són uns altres que han vingut per lo del vídeo, però, nois, què voleu que us digui? Insisteixo molt amb això de que em podien tenir 72 hores perquè sí, el que em queia més malament, per dir-ho així, el més alt, el que, no sé, m'ha donat la impressió que és el que em mirava més malament, saps? Suposo que perquè no em coneix directament, Aquell sí que ha deixat caure allò amb autoritat, ha deixat caure que pensi que jo el podria tenir per aquest tipus de delicte 72 hores aquí. Això sí que m'han deixat caure. Però bueno, ja et dic, jo tampoc m'ho he volgut agafar, ni crec que ho fos, ni molt menys, ni cap tipus allò de, no sé, que també entenc que estigui emprenyat, collons, imagineu-vos, ara imagineu-vos que algú diu tot allò d'un col·lectiu del que jo formi part, doncs jo també em sentiria dolgut, què vols que us digui, saps? I que, en fi, que és una experiència més, ara em trobo com em trobo, però també me la jugava. Això de la marihuana ho he dit perquè els que m'han detingut per la marihuana m'han dit, però Joan, tio, clar, aquí es veu que sóc més innocent que Déu. Com t'atreveixes a fer aquests vídeos i dir aquestes coses tenint el que tens aquí darrere? Diu, és que és ben bé que, saps? Noi, mira, què hi fotrem? Suposo que els del vídeo també han vist que tampoc no... els que venien de tenir-me... no sé, és que no ho sé, però que m'estaven fent més propaganda de la que els hi convenia, també, saps què vull dir? I llavors també, no sé el que ha sigut, perquè és que no ho sé. Jo estava allà al calabós, no ho sé. Només més que això, reiterar les gràcies a tothom, la preocupació, si us he fet passar algun mal moment o això, estic bé, m'han tractat bé i ja està, veurem per on acaba. Ara això representa que està tot en mans de... bueno, passarà en mans judicials i ja ho veurem llavors, saps? Però jo, ja ho sabeu, allò de la IT, quedes cara de tonto i pa què vas a ir a la guerra si ja no tienes edad? Pues en el meu cas és pa què conyo, saps? Vull dir, mentre et tractin mitjanament bé, que no, saps, que no et fotin empentes i que no et trepitgin els peus i que no et donguin cops de pal, que em portin allà on vulguin. Família, de debò, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots.